Chocolatei a guaridora. E um bom remédio, vou-lhe explicar. Daqueles que feiam, temos lá. E há uma erva rameira que nos ajuda para ir ver. Facatinho e um bom gosto ao manjar. E hasta la pancha nos pode arreglar. Estem parlando da nossa julida, que la podem fer servir fresca ou seca, tant se val. Però molt tall i les llegums els hi dona un gust magistral. Sabeu que té grans propietats digestives. Amb infusió ben bona que ens millora el fetge, la vesícula, fins i tot els budells. Fa que traguem els gasos i així ens trobem molt més lleugers. També és expectorant. Sabeu què vol dir això? Doncs que quan tinguem tots i estem refredats, també ens pot ajudar. I en cas de no tenir gana, prenent-ne unes infusions, ajudarà a obrir boca i pairem sense dilacions. Ja sabeu, com sempre us dic, tota herba remeiera es té de fer-ne un bon ús, unes miquetes quan toca i mai abusar-ne.